D'uns 10.000 anys ençà, fins a l'actualitat, el gos es domestica gràcies a la seva funció utilitària per a la nostra espècie. I el gos ens serveix per caçar i alimentar-nos. Ens guarda el ramat i fa que el ramat no se'n vagi per on vulgui. Ens el protegeix de l'atac de depredadors. Ens serveix per portar gent que no hi veu, eh? El gos pigall. El gos utilitari encara perviu avui, però en els darrers 100 anys guanya la visió emocional i humanitzada del gos i del gat. Em miro al carrer, poden ocasionar certs problemes de caire higiènic, però sens dubte un impacte molt important i sever sobre les comunitats protegides de fauna. I estem parlant d'espècies legalment protegides, que si tu agafes una d'aquelles sargantanes o un d'aquell ocellet i el mates, tens una sanció. Doncs els gats això, de les colònies, ho fan cada dia lliurement, es van menjant i cruspint aquestes espècies legalment protegides per la legislació catalana, espanyola i europea.